Can Basté. Can Basté és una masia del segle XVII que es troba dins del conjunt històric del carrer Pere Artés, a tocar de l'església de Santa Eulàlia de Villapiscina i de l'antic camí que comunicava Sant Andreu amb Horta. El nom del mas recorda la família Basté, que en van ser els masovers durant el segle XVIII. Aleshores es van realitzar importants reformes i ampliacions a la masia per tal de dotar-la d'un aspecte més senyorial. Això va ser possible gràcies a l'esplendor econòmica de la masia pel conreu de vinya i la producció de vi. El celler de Can Basté era un dels elements destacables de l'edifici. A partir d'aquest moment, la masia, que originalment tenia una planta basilical, va esdevenir quadrada i amb una teulada a quatre aigües. També es va construir un pont que va connectar-la amb l'església. I la façana es va guarnir amb motius geomètrics d'inspiració clàssica, amb columnes i frontons. Al llarg dels segles XIX i XX, Can Basté va viure noves remodelacions i canvis en els usos, com també van anar canviant els masovers. Finalment, l'any 1980, l'Ajuntament de Barcelona va adquirir la masia. A partir d'aquest moment, es va començar la restauració i la reforma de l'edifici per reconvertir-la en el Centre Cívic Can Basté, en funcionament des de l'any 1995.